A l'estadi del Camp Nou, el clàssic de la temporada 95-96 entre el Barça i el Real Madrid. 26a jornada del Campionat Nacional de Lliga i visita l'estadi Madrid en plena crisi. Sisè classificat a la taula amb 42 punts a 16 del líder, que és l'Atlético de Madrid. En canvi, el Barça és el segon, això sí, també a 11 punts del conjunt matalasser i 5 més que el Real Madrid. Repassem alineacions per part del Barça. Jugaran Busquets a la porteria, amb Ferrer, Abelardo, Popescu, Sergi, Guardiola, De La Peña, Vaquero, Figo, Codro i Roger García. Per part del Real Madrid, Bullo, Chendo, Hierro, Sanchís, Quique Sánchez Flores, Luis Enrique, Luis Milla, Redondo, Laudrup, Raúl González i Zamorano. Arbitra el partit l'àrbitre Marín López. Ara ha perdut Vaquero. Recupera Raúl per Zamorano. Atenció al 1 contra 1 de Zamorano. Fora! Minut 19 de la primera part. Continua el 0-0. Recordem que el Madrid ha tingut una bona oportunitat al 12 amb una rematada de Zamorano que ha sortit fora per ben poc en una ràpida acció de contracop, com ara, per exemple, Laudrup ha enviat la pilota als núvols en una nova oportunitat de perill del Real Madrid. Molt perillosa. Figo. De La Peña. De La Peña per Codro. Codro per Vaquero. La matada de Vaquero. Atrapa Bullo. Xut de Vaquero. Fluix, però en tot cas podem dir que és el primer xut a porteria del Barça. Molt bé ara Roger robant-li l'esfèrica, juga per De La Peña, aquest per Figo, li demana la pilota a Vaquero, s'ha estimat més Figo, xutar directament a porteria i atrapa Bullo. Raúl, hi ha una sèrie de rebots que afavoreixen el Real Madrid. Laudrup, atenció, Luis Enrique se'n va sol, continua el Laudrup, busca el xut, fora! Nova oportunitat del Real Madrid. Rematada de Laudrup i el seu xut que ha marxat fora per ben poc. Al minut 30 de la primera part i en aquell primer temps el Madrid que està tenint més ocasions que no pas el Barça, que domina territorialment però no acaba de fer mal. Atenció a la jugada que pot ser bona. Ferrer entra dins l'àrea, centrada, remada. Ferrer, rematada, Codro i marca. Gol, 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 gol. Marca Codro, marca Codro, marca Codro. El primer gol del partit. Centrada del Xavi Ferrer i la rematada de Mejo Codro de primera. Inaugurar el marcador. El que són les coses, el Madrid que havia creat més ocasions de gol, però el Barça finalment ha estat més efectiu que no pas el conjunt blanc. Minut 36 de la primera part. Cara de circumstàncies en el rostre d'Arsenio Iglesias. Vam a jugar repetida l'acció del Xavi Ferrer, que supera Quique Sánchez Flores. Entra dins l'àrea a la centrada del primer pal i tal com ve, en una acció complicada d'executar, Codro envia la pilota al fons de la xarxa davant la cara de sorpresa de Manolo Sanchís. Veiem de nou la jugada. Com ho celebra Codro amb l'afició. No està sent una bona temporada per Codro, que no havia respost a les expectatives dipositades en aquest davanter bosnià procedent de la Reial Societat. Roger. Molt bé per Guardiola, que està sol. Pot pensar Guardiola, l'assistència que intentava per De La Peña, que controla dins l'àrea. Atenció de La Peña, Bullo! No hi ha canvis en cap de les dues formacions. I atenció a la jugada de Codro, la rematada, Bullo! Ferrer. Per Codro. Codro per Ferrer, la jugada és bona. Puja el Xavi, continua el Xavi, entra dins l'àrea, la rematada del Xavi fora! Ha començat amb força el Barça. I ja en només 2 minuts ha tingut 2 bones aproximacions a la porteria de Paco Bullo. Guardiola que s'atura, que va ser Redondo, continua Guardiola. Deixa per Popescu, Popescu per De La Peña, està sol De La Peña.
Compte que pot fer mal Iván de la Peña, aixeca el cap, continua de la Peña, busca el xut, amunt. Luis Enrique, centrada de Luis Enrique per Raúl. Atenció a la mitja volta de Raúl, intentava buscar la paret amb Laudrup, no s'han entès. Ha pogut tallar el Barça, contracop del Barça, està Figo, Figo tot sol, continua Figo, busca la frontal de l'àrea, el xut de Figo, Bullo! Continua de la Peña, aixeca el cap, juga per Figo, Figo enrere per Vaquero, Vaquero per Guardiola, xut de Guardiola, atrapa Bullo. Estem veient una segona part molt moguda, molt entretinguda, i amunt, constant amunt i avall. Atenció a Sergi, la centrada al segon pal, Figo que controla, la centrada de Figo, el refús a corna, sisè corna favorable al Barça, ha refusat Sanchís a corna, i atenció aquí Johan Cruyff amb la pilota, li demana la Federica Laudrup, i li dona a Quique, Cruyff ni es mira Laudrup. Llançarà el corna Figo, molt a prop, està Iván de la Peña, juguen en curt, toca de la Peña, Figo que centra, cop de cap i evita el gol, crec que està Chendo, cop de cap de Vaquero, i un jugador del Madrid ha evitat damunt la línia de gol el 2-0. De la Peña, Guardiola i Popescu al costat de la pilota. Toca Guardiola, de la Peña, Popescu, Bullo a corna! Quina canonada de Popescu! I Bullo canviat a corna. Una nova ocasió del Barça. Déu-n'hi-do l'obús de Gica Popescu. Toca Guardiola, trepitja de la Peña i canonada de Popescu. Un partit gens fàcil, veient l'acció de nou. La jugada de la Peña se'n va de Fernando Hierro, se'n va també de Sanchís, posa el peu Sanchís, la pilota arriba a peus de Guardiola, que toca de primera per Figo, que entra per l'angle de l'àrea i davant la sortida de Paco Bullo aconsegueix enviar la pilota al fons de la porteria del Real Madrid. I el segon gol del Barça, que ara sí ha fet mèrits suficients per guanyar de manera clara un Real Madrid que ha plantat cara, sobretot a la primera part, però que en el segon temps està sent clarament superat pel Futbol Club Barcelona. Minut 26 del segon temps, que era partit però per endavant, però el Barça se li posa molt coll avall al clàssic contra el Real Madrid. Agafa cursa Hierro, no massa, i atenció Fernando Hierro que copeja Busquets. Ben col·locat Carles Busquets, atrapant el remat de Fernando Hierro. Juga el Barça en defensa. Atenció aquí a la badada de Sergi, el contragol del Madrid. Cap problema per Busquets. Una de les poques vegades defensives del Barça en tot el partit. Continua Prosineski, Popescu, Guardiola, obertura per Òscar. Atenció a la centrada, Vaquero amb el cap, fora! Bullo ha enviat a corna, el cop de cap de Vaquero. Tot i això marcat corna l'àrbitre, atenció Vaquero, la rematada, Popescu, perdó, Codro que està sol, remata Codro i marca, gol, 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 gol! El tercer del Barça, el segon de Codro, el tercer del Barça, el segon de Codro, el tercer del Barça, el segon de Meo Codro, que arrodoneix d'aquesta manera una brillant victòria del Futbol Club Barcelona. Segurament ha estat un càstig excessiu pels mèrits d'uns i altres, però el cert és que en aquest segon temps el Barça ha estat molt superior al Real Madrid. Està sol Meo Codro, retalla Bullo i marca el 3-0. En aquesta falta, que s'ha produït molt lluny de la porteria de Busquets, pilota penjada i finalment la esfèrica acabarà sortint fora de porteria, però no hi haurà temps per més perquè l'àrbitre Marín López indica al final del partit victòria del Barça per 3-0, Codro minut 37, Figo minut 26 de la segona i Codro minut 90 de partit, col·legiadors del Futbol Club Barcelona en aquest clàssic de la temporada 95-96 a l'estadi Barça 3, Real Madrid 0.